informació. Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia i bona ràdio. Benvingudes, benvinguts. Aquí estem a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui és dimarts, 3 d'octubre. Ahir estrenàvem la temporada de Ràdio Ciutat de Tarragona i presentàvem precisament el Bon Dia Tarragona, els continguts d'aquest programa i les novetats de tota la temporada. Ja vau poder veure els diferents companys i companyes que fan possible aquest curs en radiofònic 23-24 aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. I aquest dilluns al vespre arrencava també, sens dubte, una de les grans novetats de la temporada de Ràdio Ciutat de Tarragona. Arrencava la tercera temporada del programa Les Golfes, amb novetats importants, amb novetats destacades, que avui volem comentar amb el seu nou conductor, l'Adrià Recasens. Adrià, molt bon dia. Molt bon dia. Què tal l'estrena? Molt bé, la veritat és que molt bé. Tu donaràs els bons dies, jo donaré les bones nits. Les bones nits. Escolta, com van aquest primer golfes, aquestes primeres golfes de la temporada 23-24? Doncs la veritat és que molt entusiasmats, amb moltes ganes i molta il·lusió, i ens ho hem passat molt, molt bé fent les primeres gravacions. I per aquells que encara no l'hagin vist el programa, perquè es va estrenar ahir al vespre, podem explicar res en titulars, què hi trobarem? I tant, hem renovat la web, l'hem customitzat més a l'estil de golfes, per això aquesta setmana doncs, ja hem estrenat el mateix dilluns doncs, tots els continguts, les diverses seccions, com poden ser doncs, el sofà, que substitueix el monòleg, en aquest cas doncs, els personatges que aquesta temporada doncs, tenen un paper més rellevant faran reflexions des de l'entrada de la pròpia ràdio. Això estaran disponibles a partir de la setmana vinent tots els dilluns. Els dimecres tindrem la secció del carrer, que es manté, on els personatges també sortiran en els esdeveniments més rellevants. I després els dijous una nova aposta, que és la taula golfa, on tindrem diversos tertulians i col·laboradors que aniran rotant, gent doncs, de xarxes socials, de televisió, música, que són els temes que tractarem, i que també tindrem doncs, un convidat cada setmana. És a dir, que la taula golf és una de les novetats amb aquest esperit una mica transgressor. Gamberro. Però per parlar de què? Doncs això, de tafaneries, per exemple? Sí, de tot el que se'ns sorgeix i totes les bogeries que ens sorgeix. No, més aviat de música, televisió, tendències. Ens volem dirigir molt al públic jove, tot i que també avancem que farem coses amb la gent gran que a xarxes socials també despunten. Déu-n'hi-do. Sí, però la gent jove d'alguna manera és el públic preferent. Sí, a on ens volem dirigir. Quin és l'esperit d'aquesta tercera temporada de les golfes, que suposa aquest canvi i aquesta renovació tan important respecte als dos primers anys? Bueno, mantenir l'aposta per l'entreteniment i la disbauxa en aquest sentit, més enllà del carnaval que també doncs, presento aquí a Ràdio Ciutat, seguir apostant doncs, per l'entreteniment i l'esperit més gamberro i més disbauxat de les golfes, i sobretot en aquesta temporada doncs, destacar més el paper de les imitacions i les paròdies, que en les temporades anteriors doncs, també van tindre un paper rellevant. Clar, al fil d'això que comentes, paròdies, imitacions, quants personatges... Clar, tu vas sumant... Tu vas sumant. Sense perdre... No sabria dir-te quants poden hi haver, però jo crec que més d'una vintena, i tenint en compte que enguany doncs, tenim nous polítics al plenari, doncs anirem estrenant nous rostres. Clar, estava pensant que estrenes nous personatges, alguns potser els deixes al calaix. Estic pensant, per exemple, en l'exalcalde Pau Ricomà, no? O no? Bueno, podria ser que alguna vegada sortís com un bolet, no? Però sí que és veritat que hi ha alguns que doncs, ja van fer la seva retirada fins i tot amb la paròdia. En aquest cas, doncs, Pau Ricomà com donava el relleu a Viñuales o, per exemple, Didac Nadal, també, que era un personatge que tenia molt destacat, doncs també, malauradament, ja no el podem seguir fent. I la política seguirà, des d'aquest punt de vista, de les paròdies, seguirà tenint un paper rellevant o buscareu altres perfils de persones? Sí, sobretot la política, però sí que també apostarem per altres perfils, com per exemple pot ser la nostra rèplica de Santa Tecla, que també ha fet alguna aparició. Clar, t'ho preguntava perquè l'any passat, informativament, va ser un any intens políticament, hi havia eleccions i tal, però potser aquest curs radiofònic ens ho podem prendre amb més calma des del punt de vista polític al programa de les golfes. Bueno, anirem veient com esdevé el panorama polític. De fet, el plenari és molt divertit veure'l perquè no paren de barallar-se i sempre podem treure sucs, fins i tot el nostre personatge, el senyor Ramon, doncs també treu les seves reflexions punyents del plenari amb aquesta secció que fa del salvaple. I quins són els últims personatges? Per aquells que no ens segueixin en el dia a dia, els últims personatges que has incorporat a la teva llista d'imitacions? Bueno, les últimes imitacions que hem incorporat i que tampoc són de panorama polític, doncs, per exemple, l'Àngel
Raquel Juárez, a Ricard Checa, o en aquest cas, bueno, sí, la Sandra Ramos també. Tot això s'anirà incorporant a les golfes, que ho podreu veure cada vespre aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Recordem que el programa ha rebut diversos reconeixements als darrers temps, els Premis Nacionals de Comunicació del 2023, també una nominació als Premis de les Petxines que atorga el Col·legi de Periodistes de Catalunya aquí a Tarragona. Aquests reconeixements, d'alguna manera, què suposen, Adrià? Bueno, la veritat és que els reconeixements sempre suposen, doncs, això, un reconeixement, doncs, a la tasca feta, a l'aposta que fem. No ens volem obsessionar en aquest sentit, però benvinguts siguin, i tant que sí. El primer programa va arrencar ahir. De previsions per les properes setmanes, vols avançar alguna cosa o tot ho mantindreu molt en secret fins al moment de fer el programa? Sí, ho mantindrem una mica en secret perquè la gent ens segueixi, però sí, avancem, doncs, que seguirem apostant, doncs, per aquesta taula golfa amb diversos perfils. Per exemple, tinc aquí apuntats Carla Clavera, per exemple, que té 21,6 a cada seguidors a TikTok, Odissea Onassis, 89,8 cada seguidors, Josep Mesa, 125,0 a TikTok. Déu-n'hi-do, gent, doncs, amb molts seguidors i que segurament tindran moltes coses a fer i moltes bogeries que aportar al programa. I per anar acabant, la presència del programa a les xarxes, quina serà? Bueno, és superimportant la presència del programa a les xarxes, perquè el que volem és precisament això, que els continguts també es facin molt virals, que la gent els pugui compartir, que els pugui consumir, com sempre, doncs, apostant des de Ràdio Ciutat de Tarragona amb aquesta vessant de la ràdio a la carta, en el moment que vulguin i des d'on vulguin. Però especialment de les xarxes, quina és la que segurament ara triomfa més? TikTok? TikTok i Instagram, sí. TikTok i Instagram, sens dubte, no? Instagram, sobretot, per el que són els stories, i TikTok per les paròdies, sí. Doncs aquest és l'Adrià Requesens, el conductor de les golfes, que estrenava aquest dilluns al vespre la nova temporada. Algun missatge per acabar a l'audiència que ens està escoltant, la del Bon Dia Tarragona, que potser és molt diferent a la de les golfes, però que els hi hem de dir? Que s'hi sumin, que sí que és veritat que per mi és tot un repte, perquè jo, més enllà dels personatges, sí que és veritat que soc molt tímid i molt callat. La gent, això és el que li sorprèn molt també d'aquesta faceta meva, però que es pugin a les golfes, la part més gamberra i més fosca de cada casa. Doncs la part més gamberra, el programa més gamberro de la ràdio, de Ràdio Ciutat de Tarragona i de la ràdio, com a mínim a les nostres comarques, les golfes comença temporada també aquesta setmana. Ja des d'ahir al vespre podeu veure el primer programa d'aquest curs 2023-2024. Adrià Requesens, moltes gràcies i molta sort. Moltes gràcies a tu. Avui parlant de les golfes, que és el nostre programa germà dels vespres de Ràdio Ciutat de Tarragona, hem fet aquest Bon Dia Tarragona d'avui, dimarts 3 d'octubre.